Vinga. I de nou, hi som aquí amb la tertúlia de confinament. Primer de tot, saludem els nostres contertulis que avui ens acompanyen. Javier Pàmies, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Bon dia, Jordi, un plaer. Recordem, i ho podeu veure per la imatge, està a l'obrador del Fals Estabé. Bé de primera necessitat, que diuen, no? Sí. No. S'hem quedat sense veu. T'has quedat sense veu. Sí. Però, bueno, Lluís... Has desconnectat. Exacte. Ara hi som. I també tenim el Lluís Gibert, company tertulià també d'aquest programa, que aquests dies també ens acompanya amb aquestes tertúlies de confinament. Lluís, com va això? Bon dia. Bé, aquí estem. Jo no estic a l'obrador, bueno, una mica sí, estic al menjador de casa, obrant l'ordinador, però bueno, aquí aguantant el tipus, com es pot. En els propers minuts farem tertúlia i en aquest cas avui volem començar a parlar d'un tema, ja ho sé que serà una mica complicat, però ja el anirem reformant. És que aquests dies s'ha saltat aquesta polèmica, en concret ahir, del tema de la Guàrdia Urbana i un sanitari que era membre d'Endavant, que va ser interposat per la policia perquè anava al carrer a comprar amb una sola bossa de compra. Bé, no sé si esteu al cas d'aquesta polèmica que veus, així us diem que la Guàrdia Urbana va denunciar un reusenc per anar a comprar amb una sola bossa. El denunciat considerava que no incomplia cap mesura de les decretades amb l'estat d'alarma. El que passa que aquesta persona treballa just a l'Hospital Sant Joan de Reus. Ja sé que és un tema que ens pot crear una certa sensació estranya, perquè aquests dies també les vivim, no? Aquestes sensacions d'accés policial, perquè hi ha un estat policial i en alguns llocs de Catalunya un estat militar. Com ho hem de tractar, això? Jo és que estic molt violent a l'hora d'explicar-ho ara, no? Però, clar, aquestes coses també s'hauran de regular, no? Ja ho sé que estem en un experiment social complet i en aquest cas d'emergència de veritat. Però bé, hauríem de tenir cura amb alguna d'aquestes coses, no? Ja ho sé ara, he intentat posar el Lluís perquè és l'advocat de la tertúlia, no? Bueno, jo ho visc com preocupació, això, perquè efectivament el fet d'estar immersos en un estat d'alarma en el que, en certa manera, dones carta blanca al poder policial, no? Evidentment, tot ha d'estar sotmès sempre al posterior control del poder judicial. Però, bueno, al final el que tens és uns policies, i ho estem veient en molts casos, en els que els criteris no són massa clars, no? Fins a quin punt una persona pot anar pel carrer quan... Ja ho sabem que pots anar a treballar en serveis bàsics, pots anar a comprar, però tot això queda molt en l'aire, segons com. I quan les normes no són clares, sempre dona lloc als abusos. I segurament el col·lectiu policial, la majoria del col·lectiu policial actua correctament, evidentment. Hi ha un autocontrol, hi ha també una professionalitat en molts casos, però evidentment, com a tot arreu, hi ha ovelles negres, hi ha pomes podrides que poden tenir la temptació de fer una mica el que els doni la gana. I aquestes pomes podrides hi són i ens les trobem, i això és molt perillós perquè en aquest cas no és una excepció que dius, mira, escolta, les excepcions sempre poden succeir, no, és que són excepcions molt perilloses, per entendre'ns, perquè al final a la persona que li vulneren els seus drets no li vinguis amb excepcions, li han vulnerat els seus drets i li han causat uns danys. I per tant, i en aquest context en el que estem, sembla com si hi hagués una major, diguem-ne, permissivitat a l'hora de poder-se donar aquest tipus de circumstàncies.
Espero que això duri el menys possible, la veritat, perquè em preocupa i sobretot també em preocupa que hi hagi l'exèrcit al carrer. Ja sabem la tradició que tenen aquests senyors de tenir els exèrcits al carrer. Ja sé que estic prejutjant, ja ho sé, però clar, jo no em puc abstraure de la història ni em puc abstraure dels antecedents. I, per tant, com que no em puc abstraure, no puc deixar de tenir por de que hi hagi l'exèrcit espanyol al carrer. Xavi, què en penses d'això? Bueno, el de sempre, que a vegades un uniforme dona com un poder superior, sembla que pots fer el que vulguis, encara que, ja dic, sempre són excepcions. Jo, el poc que vaig veient, amb el que em desplaço per fer la mica de portar el pa a la botiga i això, quan m'he creuat amb les forces de seguretat, ja siguin Mossos d'Esquadra, ja sigui Guàrdia Urbana, per sort no he vist ningú de color verd, doncs, bé, tots molt correctes i perfecte, vull dir, no, al contrari, més aviat faciliten les coses que no pas les compliquen. Ara, en aquest cas concret, no sé exactament el que va passar. El que sí que és cert que, perdoneu, tot plegat s'està agafant tant amb pinces i tan malament com se pot. Jo em sembla que els empleats que venen a treballar ja he fet 4 certificats diferents per poder vindre a treballar. Primer va vindre des de no sé on, que s'havia de fer un certificat. Després ne va publicar un altre a la Generalitat perquè, bueno, com una autorització per poder anar a comprar, etc, que havies de portar a sobre, que podia ser un aplicatiu en el mòbil o podia ser en un paper. Ara, a última hora, n'ha arribat un altre. Em sembla que a partir de dilluns, les empreses aquestes que tenien que oferir els serveis mínims, ostres, tu, copiar i pagar els números de DNI del personal que ve a treballar de les botigues les dependents, això és un catxondeu. És que, avui en dia, em sembla que és absurd. No ho sé. Sí. És el que dic abans, no? Hi ha una mica de descontrol en el sentit que les normes no són clares, no? I en aquest context, això sempre és un marc avasat una mica a l'arbitrarietat. I en aquest context és quan es donen aquestes circumstàncies en les que, a part de l'abús, que també hi és, doncs vaig veure l'altre dia un vídeo que hi havia era basc, no? Era un xic que anava a treballar en bicicleta. I hi havia allí una discussió perquè la gent li estava dient que no podia anar a treballar en bicicleta i, en canvi, es feia uns metres enrere, uns quilòmetres enrere, l'havia parat una altra gent i li havia dit que sí que hi podia anar perquè era anar a treballar, no? O sigui, clar, no saps ben bé segons com, en quines circumstàncies les coses es poden dur a terme i no. I això genera inseguretat jurídica, no? Que és el que deia. La famosa inseguretat jurídica, la seguretat jurídica en un estat democràtic és molt important, també. No, i que et genera por. Sí, clar, exacte. I de la inseguretat jurídica llavors vas a la por, perquè tampoc no saps quins límits, no saps sota quins límits està actuant l'autoritat. Clar, l'autoritat... No, que en general, a les empreses, per exemple, a mi no m'ha arribat cap informació de forma oficial de dir ei, aquest és el document que has de fer servir. A mi no m'envia ningú com a empresa de dir aquest és el que has de donar als treballadors. I em sé que a la tarda me telefona un dels oficials que ve a la nit i em diu, ei, Javi, necessito el paper aquell. Ostres, dic, demà te'l deixaré damunt de la taula. I si em paren anant de la feina que visco allà baix a Misericòrdia? Dic, doncs no ho sé, tu. Digue-li que treballes a Cal Cisteró i que treballes pel Javi o pel Panar Regulador. Dic, hòstia, és que... Que em vinguin a buscar a mi, no? Dic, clar, no, jo t'ho deixaré damunt de la taula, dic, molt serà, dic, telefona'm quan... Clar, però dius, no et facilita les coses de dir, fem-ho fàcil, tu, i envieu de forma oficial, perquè a mi no em serveix, sí, m'ho envia el Gremi de Forners de Barcelona, m'ho envia la Cambra de Comerç, m'ho envia... No, escolta, això m'ho ha d'enviar un estament oficial, no fotem. Aquest tindríem una mica, ara que estem en aquest tema, el fet d'aquests grans buits legals que ens deia el Lluís o que ens explicava el Xavi de forma pràctica i directa, aquests grans buits legals d'una certa desinformació
administrativa. M'imagino que tot està saturat i és molt difícil intentar aconseguir que la informació vagi clara. El que sí que s'hauria de fer, sobretot, és parar, no? És a dir, enviar cada cosa pel seu tràmit, no? És que és complicat. Ahir mateix, o abans d'ahir, una noia de les que venen a treballar, que venen, de les que han posat en un ERTO, però és que jo ara en aquests moments, i ella em diu, és que no pot ser que tu no ho sàpigues. És que no ho sé. I que és que si quasi que no ho sap ni l'assessor laboral, que a distància estem dient, a veure, com ho hem de fer, perquè jo no vull perjudicar ningú, però clar, jo també haig de fer que l'empresa s'aguanti per poder anar suportant-ho tot. O sigui, haig de fer equilibris. Doncs no ho sé. A nosaltres no ens arriba. Sí, surten publicats per tot arreu, cada dia unes normes noves, unes d'això, unes... igual que totes aquestes ajudes, i al final vas a preguntar al banc, ningú sap res, ningú sap els interessos, tothom ho sap tot i ningú sap res. És un catxondeu, la veritat. Una línia ICO. Ah, però és que tu no estàs dintre de les empreses que contempla la línia ICO aquesta. Tu, no sé què, un 4%. Dic, hòstia, no, un 4%. Quina ajuda és això? Si és més car que no pas. Vull dir que, hòstia, és que no, les empreses ho tenim complicat. Les que han tancat no cal dir-ho, però les que estem obertes també, perquè és que a més encara han sortit menys coses. Com que són tan eficaços, això sí, el dia 30 van caure tots els rebuts de seguros socials, tots. I aquest mes, 15 dies no s'ha treballat. No només els autònoms, sinó els seguros socials, tot. Això sí, però com un clau. I llavors, el dia 30 m'ha trucat l'empleat i dic, escolta, que no em pagues. Hòstia, és que com vols fer-ho, tu? Si no estem treballant i estan caient les despeses i alguns clients te diuen, escolta, mentre duri això no et pagarem. Entens? Sí. És que és complicat. No, és la roda aquesta. És una situació molt complexa, des del punt de vista econòmic, ja, a part del tema sanitari, no? Perquè és aquesta roda, no? És aquesta roda l'altre dia vaig fer un tuit una mica per una situació en la que, o sigui, tens factures per pagar, però tu no et paguen les factures, no? Llavors penses, home, la factura sí, la puc pagar, i penses, i seria bo pagar-la, a part que tens l'obligació de fer-ho, també perquè les coses no s'aturin, no? Perquè dius, no, escolta'm, jo pago la factura, aquell senyor podrà pagar la factura i podrem moure tot. Però això és un pensament que al final no és cert, en el sentit que això és el meu pensament, però el pensament dels altres pot ser un altre, en el sentit de dir, no, jo tu no et pago i fins que no s'aclareixi tu no cobres, no? Llavors, clar, et pots quedar tu pagant factures, i que no et pagui ningú, amb la qual cosa llavors tu entraràs en una situació de problema en la supervivència. Sí. És aquesta interconnexió en la que estem tots i que ara depenem uns dels altres i que... I aquest sistema tan bonic dels aplaçaments jo mai els he entès. Vull dir que els aplaçaments no deixen de ser aplaçaments, vull dir... Sí, clar, ho has de pagar igualment. I no, llavors t'ho dic, 6 mesos, els 3 primers mesos sense cost, però a partir del tercer ja amb el seu interès corresponent. Dic, home, i tu penses que en 3 mesos podré pagar el que no puc pagar ara? És que és absurd. Sí. No, la veritat és que independentment del sistema en si, evidentment el descontrol és absolut, no? Des del punt de vista de l'administració. És a dir, es demostra clarament que l'administració espanyola, en aquest cas, que és la que ha assumit, perquè l'estat d'alarma és l'estat espanyol qui assumeix. Una altra cosa és que nosaltres després, com a Generalitat, podem analitzar si estem fent el paperot o què estem fent, no? Com a Generalitat. Això també ho podem analitzar, però en referència a tot el marc normatiu que s'està generant actualment, degut a aquest estat d'alarma, és un autèntic desgavell. I a més a més, menteix contínuament en el sentit en què t'estan, com diu el Xavi, t'estan explicant una sèrie d'avantatges o una sèrie d'ajudes que intenten fer veure que estan a sobre de les coses i després t'adones que no és cert i que... Com ha de ser cert si no tenen ni un duro? Clar, és que són tants àmbits que estan afectats. Ho veus amb l'ensenyança, també amb l'ensenyament? Ostres, a casa la meva filla em diu fins i tot que està fent més classe que quan està a la facultat.
Estan contínuament, vale, molt bé. Però la petita, a l'escola, com que... Sí, clar, ja. Saps? I l'altre dia hi havia una reunió, a veure què passarà, i clar, s'està parlant de que a partir del 15 de maig, hòstia, i podran anar tots els alumnes de cop a la classe. Què passa? Hi ha un munt de buits, passaran el curs enguany sense haver fet el currículum corresponent, no el passaran, hi ha tantes incerteses en tots els àmbits, en tots, que dius, ostres, com pot ser? I el que eren certeses que no s'han tingut en compte, perquè ahir em sembla vaig veure un vídeo d'aquests que munten, no sé qui el va muntar, que es veia que, em sembla que era mitjans de gener o mitjans de febrer, que aquí no passa res, que aquí no arriba això, quan ja es veia t'anaven els tiros, no? I surten el senyor Guix, surt aquella senyora d'Igualada, surten tots els polítics. Estic parlant dels polítics d'aquí, no parlo dels polítics d'allà. Que no passa res, que ho tenim tot controlat i tot això. En 15 dies hem passat de que no passa absolutament res a un hecatombe, un desastre que no hi ha... Jo no trobo mascaretes, això que diuen que si s'ha de portar o no s'ha de portar mascareta. A mi l'altre dia un proveïdor, com un favor, me va portar aquests paperots perquè me'ls posi aquí davant. Això són uns paperots, unes mascaretes. No hi ha mascaretes, que estaven confiscades. Trucarem una empresa d'aquestes grans, Burt, aquests que els àrbits de futbol porten la propaganda, Burt. Sí. Material d'aquest també, EPIs i tot això. Dic, escolta, les tenim totes confiscades. Dic, nosaltres també estem donant serveis mínims, estem de cara a la gent i tot això. Cadascú s'ha tingut que espavilar a cosir allí. És que tot... I amb aquestes imatges dels polítics deia que no hi havia cap problema a Catalunya per mascaretes, EPIs i totes aquestes coses. I, hosti, xiquets, aviam, això ja es veia venir. A Itàlia el tenim aquí al costat. Itàlia és que agafem el ferri i no cal ni agafar el vol. És que està molt a prop. És que, hosti, tu. No res. Aquests són els nostres polítics, aquests són els nostres. Bueno, potser properament haurem de vigilar qui votem o no. Això està clar. Després del que hem pogut veure, podem jutjar i si tenim memòria, que no sé si la tindrem, si tenim memòria serà bon moment per ajustar una mica el calendari del que han fet uns i el que han fet els altres. És que hi ha casos molt fregants, quan parlen de que a les residències d'avis, no, tot controlat. Mare de Déu, senyor. Ha sigut un desastre. Hi ha un polític també que surt explicant explícitament de les residències d'avis, que no, que allí tot està controladíssim. Hòstia. És que clar... Jo els meus pares els tinc dalt del balcó, no els deixo sortir res, els hi poso amb guants el que necessiten dintre de l'ascensor i apreto. Dius, cal, no ho sé, però si em diuen que s'han de tenir precaucions, se tenen precaucions i ja està. No costa res, no? Entre tots ho farem. O costa molt, però ens juguem molt. Vull dir, això està clar. Sí. Darrer tema que volia tractar, perquè tampoc cal que ens allarguem massa sempre aquí a les tertúlies, ja que al final sap greu que la gent sigui massa pesats. Hem vist una clara mostra de dos tipus de professionals lliures i empresaris, com seria el cas dels Avipames, o això que anomenen professional lliure, que ja m'ho explicaràs un dia, llegirem els advocats, no? Que diuen professionals lliures, però al final també teniu tota la càrrega fiscal sobre, etc. No? Això ja en parlarem amb més profunditat de quines són algunes situacions econòmiques que es poden arribar a patir. Amb el tema economia, avui mateix es fa aquesta reunió a l'Oran, a la Cambra de Comerç, es farà una connexió en aquest cas amb tots els empresaris, amb l'Ajuntament, amb representants, no dic amb tots, però amb representants de diversos sectors econòmics per intentar veure el futur. Està bé, ja sabem que l'administració local té la potestat que té per aquest tipus de coses, però estarà bé per poder veure quin és el futur i com estan les coses. Jo crec que la radiografia no serà tan bona com la que es creiem. I ara que veiem els carrers buits, ens donem compte de la falta de vitalitat que es converteix una ciutat quan hi falten les botigues, els comerços, els forns de pa, quan falta tot, no? Que això és ben curiós.
Com veieu aquesta iniciativa? Jo crec que està bé, no? Com No, totes. jo crec que hi ha de ser, vull dir, crec que hi ha de ser i s'ha de buscar alguna fórmula com per, quan s'acabi això, dinamitzar, que no s'acabarà i ja comencem a la normalitat, no, ni molt menys, això serà una cosa llarga, perquè abans no pugui tothom a començar a agafar perdre la por. Sí, tindràs moltes ganes de sortir, però amb quarantena, no? Allò, i bueno, al tanto. I no, i ara resulta que ara me n'aniré a comprar els pantalons. No, potser hi haurà altres prioritats, potser és que no arribarem a final de mes i tampoc se podrà fer. I una cosa que també a mi em fa respecte, potser no serà així, i és una de les coses que potser hem de lluitar els petits, la gent s'ha acostumat molt al comerç online ara aquests dies. A pesar de tot, jo ho veig, les empreses aquestes petites de transports, Tipsa, digue la marca que sigui, els noms que siguin, estan com a beneits anar amunt i avall. Hi ha coses de civisme, que jo no entenc que una persona necessiti comprar una bicicleta estàtica per Amazon. Entens? Vull dir que hi ha coses que no toquen, penso que no toquen. I potser sí que s'ha de buscar alguna cosa per lluitar una mica, per dir, ei, això no ho sé. I quan parlem de sostenibilitat i totes aquestes coses, pensem-ho també, que hi ha més coses més enllà. Hosti, no sé, és que és complicat el tema, no? Perquè jo entenc que molta gent s'hi ha acostumat, és que és una eina, és útil, però buscar l'equilibri, com en tot, és difícil. Ara a mi, jo tinc una situació, ara per les mones, que portareu mones a domicili. Jo mai n'he portat de mones a domicili. Ara estic cuita corrents, buscant, doncs, amb la gent del restaurant a casa m'aportaran, clar, amb un cost terrible. Que clar, l'assumirà qui hagi de comprar la mona, està clar. Però dius, hosti, me cago en una marcelada, no? Vull dir, i això simplement és una feina de transport. Bueno, sí, això és adaptar-se una mica a les circumstàncies, no? És el que fan els empresaris, també, una mica, no? Sí. No ho sé, jo dos qüestions en referència que em susciten aquesta conversa. Una, en referència a la reunió aquesta i agafant el que has dit abans, Jordi, jo crec que jo analitzant una reunió en concret sobre una qüestió, bueno, no ho sé, la veritat és que el que jo crec que hauríem de començar a analitzar és el global de tot plegat. No? És a dir, aquesta crisi el que fa és ensenyar-nos moltes coses. I una de les coses que ens ensenya aquesta crisi és que la política de foc d'artifici al final no serveix per res. I en aquest país només se fa això, només es fa política de foc d'artifici. Només es fan taules, només es fan reunions, només es fan coses de cara a la galeria perquè sembla que es fa alguna cosa i després, a l'hora de la veritat, l'efectivitat de tot això no és gaire. No? I és que jo això fa molts anys que ho dic, i bueno, com que jo sé que és una mica raro, doncs, ara una cosa que diu el Gibert ja sap, però és que això s'està demostrant que és veritat. No? I almenys el que... No pretenc que la gent em doni la raó, m'és igual la raó que em doni la gent. El que pretenc és que la gent es doni compte de que no anaven bé i que al final aquest aparador, aquesta política de fotografia, aquí a Reus fa molt això, la política de la foto, que a Reus els encanta fer política de foto. Però al final, tot això, la realitat és la que és. La realitat és que després no hi ha recursos per moltes reunions que fem de cara al futur, però no hi ha recursos per ajudar. O sigui, d'aquesta, Javi, ens en sortirem nosaltres, no ens ajudaran. Sí, no, d'aquesta i de totes. Vull dir que... Correcte, però perquè al final les institucions es demostren inútils perquè s'han dedicat sempre a fer coses que, en fi, de cara a la galeria, de cara al votant, no? De cara a que em votis, de cara a guanyar les eleccions, però no s'ha fet ni un reconnect, per entendre's, no? Perquè fer reconnect no dona vots. Fer reconnect no dona vots. I, per tant, doncs, el reconnect que ara faria falta per ajudar no hi és. I com que no hi és, doncs ens haurem d'aguantar. Però jo el que reclamo és que no sols ens hagin d'aguantar, sinó que intentem canviar el model, aprenem dels errors. A mi que faci una reunió em sembla molt bé, però no serveix per res. Jo el que demano és que se'm donin resultats. I si no em doneu resultats, no us votaré. I això és molt important. Al final hem rebaixat tant el vot, tots, hem rebaixat el vot absolutament. Hem votat el menys dolent, fa molts anys que tothom ho diu,
I això és dolent, no es pot votar el menys dolent, perquè el menys dolent, al final, també et porta al desastre. Al final, si no hi ha ningú que sigui bo, no es vota. I ja veuràs com s'espavilaran. Però, bueno, sí, això és una reflexió així a nivell general. I en quant a això que deies de les noves maneres de fer des del punt de vista econòmic, sí que és veritat que estem descobrint, o hi ha alguns sectors que s'està descobrint que hi ha altres maneres de treballar, cert, i això no és dolent, perquè així el fet de treballar des de casa tot t'aporta una sèrie d'avantatges i una sèrie d'inconvenients, però el que també jo crec que s'està detectant és que no tot es pot fer un teletreball, no tot es pot fer des de casa. Hi ha moltes coses que han de continuar funcionant com funcionaven fins ara, perquè si no és impossible, no? I en aquest sentit, doncs, sí que... O sigui, no ho veig tot perdut, jo, en aquest sentit, Javi. Jo crec que evidentment, la teva feina és una feina de carrer, no? És una feina d'anar-hi i d'anar... Perquè a mi que em portin la mona a casa, doncs, està bé, però que al final si ens hem de quedar tot el dia a casa, que t'ho portin tocat a casa, i això dels amassons i totes aquestes històries que estan molt bé i que ha representat una nova manera de fer, però jo és que al final, tota aquesta gent que ho compra tot per Amazon, resulta que fa molts anys que sento a la gent queixar-se de que el que és important és que se li doni un servei i que se l'atengui i després resulta que va i compren per telèfon. I llavors allò arriba allí, t'ho deixen allà i allí tu quedes. Cuidado, que després hi ha una cosa d'aquestes que em fan molta gràcia, que és que jo no sé si us heu adonat que jo no tinc mai clar, quan m'envien alguna cosa d'aquestes, si és nova o està usada. És a dir, com que al final tothom ho pot tornar tot i molta gent torna, que més és lògic, jo compro una peça de roba, no em va bé, la torno. Hòstia, jo no sé mai si aquella peça de roba després me l'enxufen a mi. I llavors aquí hi ha una sèrie... Jo aquest comerç, que el trobo avantatjós en alguns aspectes, trobo que en alguns altres aspectes estem renunciant a un munt de coses. I la gent està renunciant amb una facilitat al·lucinant, no? I per tant, a mi això tampoc... Suposo que al final va arribar un moment que es trobarà un cert equilibri, no? En trobar els avantatges d'aquesta manera de funcionar, però també, cuidado, no exagerem tampoc, perquè... Però esperem arribar-hi a temps, perquè, clar, veus què passa amb el comerç i què passa amb les plataformes aquestes. No, evidentment això implicarà una escabatxina prèvia, segur. I el comerç moltes vegades, el comerç, o diguéssim el petit, o el ciutadà, moltes vegades a l'administració ja no els hi demana tant que governin bé o malament, sinó que no posin traves, que no posin... Sí, és com això dels entrenadors. És pitjor el fet de segons... És que hi ha normes que dius, però qui collons ha pensat aquesta norma, tu? S'han pensat tant... Que no tenen ni cap ni peus, tu. És que... Més la feina, més difícil, no? L'altre dia hi havia una taula de comerç. Bueno, sí, una cosa que fan aquí a l'Hospital Vell i es parlava del tancament, del tomb de Ravals i de tot això. Dic, clar, però heu comptat abans la necessitat que hi ha de transport? Ja no dic per la gent comprar, de serveis com per subministrar. És que no hi ha capacitat física. I no és només la matèria primera que ha d'entrar, o diguéssim, el que sigui que hagi d'entrar, sinó els industrials, perquè s'han d'arreglar cases, s'han d'arreglar pisos, s'han de... el que sigui, vull dir, instal·lacions. Tot això com s'empesca. Vas per ciutats d'Europa, on sí que hi ha una regulació, però veus una certa, no diré permissivitat o llibertat ni llibertinatge, i veus que circulen vehicles, en una certa mesura, potser és que aquí no tenim aquest civisme, no ho sé. Jo penso que no és així, perquè la veritat és que ara s'ha estat demostrant, sempre hi ha el brètol, però jo veig molt de civisme, ara que hi ha aquest període així de confinament, no? I penso que, clar, s'ha de pensar molt abans de dir tanco. Jo no dic que no sigui bo o dolent pel comerç. I qui viu allí? Com arriba? O sigui, i no arribarà a tot arreu. És que no podem anar tan de pressa amb les coses.
Doncs és que som una empresa que té molts anys i ho fem tot molt a poc a poc. És la veu de l'experiència. Bé, escolteu, no tenim més temps, deixem aquí la tertúlia pel dia d'avui. Estarem pendents i la setmana que ve en parlarem del tema de les mones. Bé, veurem com evoluciona aquesta manera d'aconseguir, de rebre, de menjar la mona, si l'hem de menjar en confinament. Al balcó. Exacte, no? O sigui, a veure, es podia fer menjar d'excursió al balcó de casa. Em sap greu perquè hi ha molta gent que no té ni balcons, que això és molt trist, no? No és el meu cas, però sí que ho trobaria trist en aquests moments de tancament. Xavi Pàmies, moltes gràcies per assistir a la tertúlia i sobretot endavant amb aquesta feina que esteu fent, que el pa estigui cada dia a casa de la gent com a norma, malgrat tot l'esforç que ens explicaves. Com sempre, Lluís, moltes gràcies i tornem un altre dia la setmana que ve. No? Ens veurem aquests dies tots. Sí, em convingui. Jo estic a casa, no? Bueno, nosaltres treballem, però tot i amb això tenim temps. Ja. No, de fet, una cura d'humilitat personal és que els advocats queda clar que no som res d'essencial. No servim per res, el millor que és que en aquests casos ens quedem a casa. Aquí el Javi fa una feina de subministrar aliments a la població i això és superimportant, no? Però en canvi un advocat de què serveix, no? I no em dic roig. I no em dic roig. Sí. Amb tot això... No em dic roig del Mercadona, em dic Pàmies del Cisterè. Vull dir que... En aquest cas valorarem moltes feines després d'aquest fet. A tots dos, moltes gràcies i fins la propera. Adéu-siau i que vagi bé el confinament. Vinga. Gràcies a vosaltres. Adéu. La setmana vinent. Adéu, Jordi. Adéu.